Bon dia, sóc en Ramon Breu i us volia presentar aquest llibre que fa un temps que ha sortit, es diu Protocol M, l'afer Comorera, d'Edicions Boliana. Es tracta d'un llibre sobre la vida dels últims anys de vida de Joan Comorera, fundador del PSUC i conseller de la Generalitat. El llibre és un relat històric sobre els anys 50 i sobre l'assetjament que va patir Comorera per part del franquisme i de l'estalinisme. El llibre també pica l'ullet a la novel·la negra, perquè en realitat és una novel·la, de la Barcelona dels anys 50, on apareixen personatges tan suggerents com l'Arthur Rondon, Suri Barberà, Manuel de Pedrolo o altres personatges d'aquell moment. Moltes gràcies i bon Sant Jordi malgrat tot.